President de la Generalitat de Catalunya, senyor representador, secretari general de la Gerència, senyor Andrés Emiate, secretari general de l'Organització Exterior, Mrs. Chechipua, president del FIQ, senyor Gustavo López, vicepresidente de la FIQ, Mr. Ludwig Coxis, president of the UNWPI, Mr. Kevin Damberger, president of the World Ethnic Working Association, Mr. Bernard Pujol, vice-president de la World Ethnic Working Association, Mrs. William Fung, honorary president of the Asian Confederation, Mr. José Guandique, president de la Confederación Interamericana de Bowling, and Mr. Adio Felders, president of the World Ethnic Working Association, and also members of the International, members of the committees, members of the comités, and members of the all the World Equal, la total representació del món. Com professor català de Velles, estic encantat de poder estar aquí amb vostès. És un honor tenir avui aquí el comitè executiu de la Federació Internacional de Vites. Especialment és un honor poder rebre també per primer cop la nova presidenta de la Federació Internacional, a la Jessie Foix, i també alguns membres del comitè executiu que avui per primer cop visiten aquest palau. Estem a Catalunya, un país vell en la història, com podem comprovar amb aquest palau, que ja era seu del govern de Catalunya l'any que ve farà 650 anys. Catalunya, un país amb una extensió de 268.000 metres quadrats, el que el situa en el lloc 136 entre 193 diferents països del món, per tant, un país petit d'extensió. Un país amb 7.200.000 habitants que el situen en el lloc 97 entre 221 estats i territoris, per tant, a nivell de població, un país de dimensions mitjanes. Catalunya també un país amb un producte interior brut de $268.000 que el situa entre els 30 primers del món en un rànquing de 180 països. Per tant, a nivell econòmic, un país desenvolupat. A nivell esportiu, és un país que pel nombre de medalles assolit pels esportistes catalans als Jocs de Beijing estaria també entre els 30 primers del món, corresponent al seu nivell del producte interior brut. Per tant, també un país esportivament desenvolupat. És un honor per nosaltres rebre'ls en aquest país petit en extensió, mitjà en població i desenvolupat econòmicament i esportivament. Ladies and gentlemen, good evening. First and foremost, on behalf of all members of the FIQ Presidium, as well as Presidium members of our WTPA and WNPA disciplines, I wish to extend our deepest appreciation and thanks to the Catalan government and the Catalan Bowling Federation for so kindly hosting us in this beautiful city of Barcelona. FIQ is the international federation recognized by the IOC as the IF representing the sport of 10 and 19 bowling. We are 133 members from the federation, and our sport boasts of over 100 million bowlers all over the world. It is one of the few sports that is gender equal, one of the few sports that is non-discriminatory against height, size, or strength. This is my first visit to Barcelona, and I must confess, it is love at first sight. This vibrant city bowled us over by its beauty, vitality, culture, but more importantly, by the warmth and charm of its people. We are very grateful to the Catalan government and the Catalan Bowling Federation for offering us such outstanding facility, support, and services for our members to conduct our businesses. Assistance of such nature is very crucial for IFs such as FIQ, as international support is very important to us as it aids us in our journey to sports excellence. In closing, on behalf of members of the FIQ team, here I would like to thank the Catalan government and the Catalan Bowling Federation for so kindly extending such
Siguin benvinguts i benvingudes a Catalunya, una nació esportiva amb una llarga i continuada tradició de pràctica d'esport i d'obertura al món. El Govern de Catalunya acaba d'aprovar un contracte programa per la qual les diferents federacions esportives catalanes rebran una ajuda pública de 62 milions d'euros. A prop de Barcelona hi ha una ciutat que es diu Sant Cugat i és on el govern té el centre d'alt rendiment on es formen els esportistes d'elit. L'oferiment que els faig en nom del Govern de Catalunya, que abans ja ha estat formulat a la presidenta, és que estudiïn la possibilitat, sense cap cost econòmic per a la federació, d'instal·lar precisament en aquesta seu, en aquest centre de Sant Cugat, la seu de la Federació Internacional. Estem convençuts que les bones condicions econòmiques de l'oferiment, és a dir, cost zero, i l'atractiu singular de la capital de Catalunya, Barcelona, faran possible que vostès estudiïn aquesta possibilitat. Ara l'agraïment, moltes gràcies en nom del poble de Catalunya per haver reconegut l'existència d'una realitat i, per tant, l'admissió de la Federació Catalana gràcies a la tenacitat del senyor Ricard per fer-ho possible en representació dels molts practicants d'aquest esport al nostre país. Gràcies pel seu reconeixement a la Federació Catalana i siguin benvinguts a Catalunya i esperem que després de la primera vegada a Catalunya vindran